treballa a l'associació? 5. Aquí, 5 anys. Val. Com va ser que va iniciar-se aquí a fer classes? Perquè jo tota la meva història de gimnàstica, des dels 24 anys que soc professional, aleshores quan ja em vaig jubilar tenia una amiga que era la que donava les classes aquí esporàdicament, no sempre. I em va dir, doncs mira, ara que ja no tens tantes obligacions, si vols anar allà hi ha un lloc que estaran encantats de... t'obriran les portes i estaran molt contents de tenir-te. I jo vaig dir, doncs mira, ho provaré. I vaig venir a primers d'any, de fa 5 anys, ara el geni va fer 5 anys, i bueno, m'hi vaig trobar molt de gust i vaig continuar fent-ho 2 cops a la setmana. Quin és el perfil del seu alumnat? Bueno, un perfil de gent gran, de gent que moltes, a part de 2 o 3, no han fet mai gimnàstica, però aquí jo vinc i les escolto, a part de que s'entretenen, i elles m'expliquen les seves històries, i jo les escolto i parlem, fem teràpia de grup, primer, com ara molt d'hora, i després fem la classe de gimnàstica, o poso un dia en pilotes, l'altre dia... però són gent gran, gent, per dir algú de 80, entre 80 i 90.